Avui us presentem els Mir Gámez, el Toni, la Laia, sempre amb un somriure, i la mare, l'Elisabet. La nostra família ha passat la nit en un dels bungalous del càmping del Solsonès. Quina bona manera de començar el dia fent algunes de les moltes activitats que els han preparat. Està molt fred? Una mica. Tranquils, que no s'ha fet mal la Laia. Li estan fent una màscara de guix. Aquí hi ha un munt d'activitats i tallers perquè els més menuts no tinguin temps d'avorrir-se. Doncs mentre la nena s'entretén fent els tallers, si voleu, ens relaxem fent una sessió de ioga. Nens entretinguts i pares ben relaxats. Aquí tots hi surten guanyant. Però els Mir Gámez ja es trobaven a faltar, així que van cap al minigolf per fer-hi una partida en família. Per fer un bon dinar, anem cap al restaurant del càmping, on ens han dit que fan uns plats boníssims. Mira, és una amanida de mongeta tendra del meu hort. Tots els aliments provenen de ramaderia i agricultura ecològiques, ideals per fer un dinar sa i natural. Sortim del càmping i anem a fer un tomb pel centre històric de Solsona. Allà ens espera l'Helena. Hola, benvinguts a Solsona. Hola, què tal? Havíeu estat mai en un pou de gel? No. Ara anirem a veure una estructura soterrada en la qual s'emmagatzemava el gel durant els segles XVI, XVII, XVIII. Veus que hi ha unes capes de palla entremig dels blocs? Per què? La Laia està molt atenta. Perquè no s'enganxi. Molt bé. Ara l'Helena ens porta fins a un indret molt especial de Solsona. Si us fixeu aquí, posa Quarto dels Gegants. Aquí es guarden els gegants, inclòs el símbol de la ciutat, l'àliga. Un cop provada l'última moda en capgrossos, veurem unes bèsties més reals. Això hípica que té posta i això farà la de guia durant la ruta. Us presentem la Fallera, l'euga que muntarà la Laia aquesta tarda. Mireu-les, però si sembla que es coneguin de tota la vida. Mentrestant, l'Elisabet prefereix fer el camí a peu, tot recollint algunes plantes del voltant. S'han llevat en un càmping i dormiran en un hotel, just a temps per protegir-se de la pluja.